Bona tarda i bona festa major. Ens trobem a la Masia Freixa, al Parc de Sant Jordi, aquí al costat de la plaça Josep Freixa i Argemí, on seguidament doncs, començarà la cercavila, el recorregut del Vall del Serrallonga. Un any més, aquesta colla tradicional terrassenca celebren doncs, aquest acte que aplega doncs, a una bona colla de membres. Estem amb un dels més il·lustres, l'Artur Moncal. Sí. Què tal, Artur? Com estem? Molt bé, molt bé. Aquí disposats a saltar la ciutat perquè hi ha molta pasta que hem de treure. Molt bé, això és bo, això és bo. Explica'ns, en què consistirà aquest acte d'avui? Bé, nosaltres som uns bandolers que baixem de la muntanya de Sant Llorenç i venim aquí a la ciutat a omplir la bossa perquè estem una mica justos de pasta i venim aquí a prendre a la ciutat. El que s'ha de fer, avui en dia, oi? Sí, sí. Tenim en Capa Blanca i el bandoler Serrallonga que porta la quadrilla per presentar-lo en el Capa Blanca. I després veurem si el Capa Blanca els accepta. Ja els coneixerem, aquests dos personatges, també. Explica'ns una mica, tu has fet, durant molts anys has interpretat el paper del Serrallonga, parla'ns una mica d'aquest home. Bé, en Serrallonga és un bandoler, com bé sabeu, mític ja del país, que en un moment determinat l'incorporem a la cultura per simbolitzar el valor de la lluita i defensa de la terra i motiu de festa per a la ciutat, no? Molt bé. I tu que has interpretat aquest paper, digue'ns què se sent quan un es vesteix d'aquest bandoler. Bé, és una oportunitat bonica perquè comparteixes amb els altres bandolers el paper doncs, maco del més bandoler més gran de tots, a part del Capa Blanca, que és el bandoler local. Vale, sí, parla'ns també del Capa Blanca, aprofita per explicar a la gent que no ho sàpiga. Sí. Bé, en Capa Blanca era el bandoler més famós dels que hem tingut a les contrades. Vivia a Sant Llorenç i, segons la llegenda, ell, quan havia de robar, el que feia era posar la Capa Blanca a terra i la gent de diners que passava per allà caminant i veien la Capa Blanca ja entenien que havien de deixar la pasta allà i després doncs, el Capa Blanca ja la recolliria. Si no ho feien, estaven en perill. En aquest cas, interpretat per una persona que coneixem bé del Canal Terrassa, en Tico Simó, no? Sí, exacte, molt bé. En principi va començar el Marc Galí i ara el paper aquest el desenvolupa en Tico Simó. Ens trobem aquí al Vall del Serrallonga, ni més ni menys que amb el senyor Serrallonga. És a dir, l'Ibai, que aquest any interpreta per primer cop el paper de Serrallonga aquí a Terrassa. Què tal, Ibai? Molt bé, molt bé. Doncs explica'ns una mica què significa portar aquesta indumentària i interpretar el bandoler Serrallonga. Doncs bé, vinc aquí a buscar nous membres per la meva quadrilla i sóc un dels bandolers, o sóc el bandoler, jo crec, el més perillós de tots els que hi ha aquí, però necessito gent que m'ajudi. Ens pots explicar una mica com consisteix la indumentària que porteu a aquesta colla dels bandolers? Explica'ns una mica. Doncs mira, generalment el més bàsic és portar armes, perquè si no anem enlloc. No? I cadascú porta. Doncs hi ha trabucs, hi ha pistoles, hi ha navalles, alguns portem espases, tot el que ens pugui ajudar. Hi ha alguns que van amb bastons, inclús, que ja ho veurem,
i després doncs, tenim la faixa per poder aguantar bé, que no caiguin els pantalons, per poder guardar la navalla dins, que no es vegi fora per si passa el sometent. I ara fareu un càsting per buscar un nou Serrallonga més i més... Un nou bandoler. Nou bandoler, perdona, sí, sí. Un nou bandoler. El Serrallonga no té substitut, oi que no? No, Serrallonga ja no. Com a molt el Bordet quan es faci gran i ja està. Molt bé. Bueno, content de com s'està desenvolupant aquesta festa major, no? Que sí, sí. Sí, hem fet uns robatoris, la gent va carregada i ara veig aquí els que estan pel càsting i ho veig bé, ho veig bé. Molt bé, doncs que ompliu força les butxaques i que gaudiu i ens feu gaudir a tots de la festa major. Moltes gràcies. No, atenció, un amunt, eh? Vale. A la una, a les dues i a les tres. Va, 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 primer. Molt bé, sí senyor. Bé, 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 bé. A la una, a les dues, a les tres. Dos. Bé, bé, un altre. A la una, a les dues i a les tres. Amb una tècnica diferent, també molt bé. A la una, a les dues i a les tres. Una tècnica diferent. Sí. Porta-li el nom. A la una, a les dues, a les tres.